La Fabiolera s'acomiada del darrer jaleo de les festes de Sant Cristòfol de Ses Corregudes. També ho fan els migjorners i els visitants gaudint dels darrers botets. Mentrestant, els músics van afinant les trompetes per interpretar un dels repertoris més aclamats de la banda de música des Mitjor Gran, la samba. És un moment d'èxtasi musical, un final de festa tan enèrgic com multitudinari que atrapa els més balladors, però per altres també es pot sentir d'en fora. Bé, jo només estic enmig de jaleo, a la samba no, perquè hi ha molta gent. Com que cada vegada hi ha més gent de la samba i no hi cabem tots, doncs muntem jocs i enguany fem el joc aquest i convidam a tothom que vengui a jugar. Perquè a migjorn, de mal nom, menorquí, som patates! Tots tenen les seves preferències, n'hi ha que ja tenen un peu a la pròxima festa. Mira, el que més ens agrada és que per nosaltres és un calentón per les festes de l'or. Que sant llorem! És un pre-ataque! I demà dilluns més activitat, sobretot al capvespre. Hi haurà una cercavila i jocs infantils a les 5 i jaleo d'ases a les 8 del foscant.